I després de veure aquesta crònica que ens va fer el nostre company, en Joan Parareda, del partit que va tenir lloc aquest diumenge aquí a l'estadi, ara ja veieu que m'he ficat a la banqueta del Palamós per parlar una estona amb qui és el nou entrenador del Palamós Club de Futbol, del primer equip. Amos Gasca, benvingut a l'estadi, tot i que ja hi portes uns dies, però no ens havíem vist encara, tu i jo. Hola, moltes gràcies. Ara comentàvem, acabem de veure la crònica del partit d'aquest cap de setmana, ha estat el tercer partit de pretemporada. Sí que és cert que heu patit tres derrotes, però que heu jugat contra equips de categories superiors, no? Sí, hem prioritzat fer més càrrega al principi, deixant de banda el resultat, que ja era previsible que fos negatiu, però a nosaltres el que ens interessa és preparar-nos per la jornada 1. Com veus l'equip ara mateix i què em pots dir d'aquesta plantilla del Palamós? Bueno, és una plantilla molt jove. Ja fa temporades que la direcció esportiva té, bueno, la idea de plantilla jove. És una plantilla que entrena molt bé, molt d'intensitat. Crec que serem un equip dur de jugar i molt intensos. Serem un equip molt intens. Ara, com dèiem, heu fet ja tres partits de pretemporada, però demà mateix torneu a jugar i encara en queden uns quants més. Com teniu el calendari aquests pròxims dies? Juguem demà a Tossa, llavors el dissabte anem a Paradada i després ja farem setmanes normals amb els entrenaments habituals que farem durant la temporada i un partit per ja habituar-nos a el que serà la temporada. Esteu entrenant aquí a l'estadi o a l'annexa o on esteu entrenant? Hem tingut la mala sort que aquest any, bueno, aquesta pretemporada ha sortit un fong i no per ara, a part del partit del diumenge, no hem pogut tocar el camp. Estem entrenant a l'annex. Tenim ganes de que estan fent un tractament, de que s'acabi de curar per poder trepitjar el camp almenys un dia a la setmana. Clar, dius que hi ha hagut aquest problema, però vau jugar-hi aquest diumenge, ho vau notar molt dificultós o com estava el camp en aquest moment? Gràcies a que s'ha anat fent un tractament i de que, bueno, venen quasi cada dia a assegar-lo, a regar-lo i doncs, hem notat molta millora des de fora. Llavors sí que és veritat que jugant alguna cosa es nota, menys del que esperàvem, ho esperàvem pitjor, de veritat, vull dir que prou bé. De moment estem en pretemporada, però suposo que ja penseu en la temporada. No sé si ja us marqueu objectius ja d'inici o una mica partit a partit. La idea sempre és partit a partit, perquè si no, mirar més enllà jo crec que pot confondre la gent. Però sí que és veritat que aquí Palamós, per club, per camp, per història, per tot, és un club ambiciós i és un club que porta anys que bueno, és la categoria... No estem a la categoria que li pertoca. No per això vol dir que aquest any s'hagi de pujar. L'any passat l'equip es va salvar la penúltima jornada i seguim amb una plantilla d'un nivell similar. Per tant, veurem. Ara ens estem preparant per la jornada 1, com has dit, partit a partit, i anem veient. Com valores una mica els que seran els rivals que trobaràs aquest any? Molt forts, hi ha un nivell molt alt. A Lliga Elit ja, l'any passat ja la vaig seguir molt i hi ha un nivell altíssim. No hi ha gaire diferència entre els equips que estan en descens, amb els equips que estan fent el play-off, hi ha molt poca diferència. Crec que recordo la temporada passada, va haver-hi una jornada que van empatar tots els partits, els 8 partits van ser empats, vull dir, ja, serà molt, cada partit serà una guerra. Creus que ha estat un encert la creació d'aquesta nova categoria, ara recentment? Diria que sí. Mira que en el moment que la van fer, acabaven de fer allò de les federacions, primer federació, després van fer aquesta, pensava, ens estem passant potser tantes novetats, però veient el resultat que hi ha, diria que sí que ha sigut un encert. I en quin moment a tu t'arriba l'oferta o l'oportunitat de poder dirigir el Degà? I no sé en aquell moment si t'ho vas haver de pensar gaire o com va anar tot plegat? Poc abans d'acabar la temporada, jo estava a Lloret, i poc abans d'acabar la temporada em va trucar l'Albert Déu, el director esportiu, m'ho va comentar, que era una de les possibilitats, en cap moment em va dir que era jo segur, llavors va deixar passar unes setmanes, per tant, jo tampoc tenia clara que hi hauria aquesta opció, i en el moment que em va fer saber que era el candidat, va ser molt fàcil, molt ràpid, ens vam veure i vam tancar-ho ràpid. Com encares tu aquesta etapa personalment? En plan, per tu és com, no sé si viu un somni o així poder dirigir aquest equip, o com, quan realment saps que seràs tu l'entrenador, què és el que et ve al cap? Jo tenia moltes ganes que volia fer el salt a futbol amateur, a futbol gran, això ho tenia claríssim. No m'esperava que fos una oportunitat com aquesta. A Palamós, al final, tothom sap el que significa i és una il·lusió molt gran. Has rebutjat una mica dels ànims de la penya esport i així aquests dies? Una mica de tothom, de la penya esport, algun comentari, de la junta directiva, de gent de Palamós, sí, la veritat és que Palamós es fa notar. Suposo que, com sempre, encara estem just començant la pretemporada, però ja animar a que la gent vingui a fer pinya i animar-nos
acompanyar-vos al llarg de la temporada, sobretot aquí a casa, però que ja de pas també us poden acompanyar els desplaçaments, no? És un tòpic, però la veritat és que ajuda, la veritat és que suma. Jo he sigut jugador també i es nota quan sents a la gent, quan veus que hi ha ambient, quan t'animen, quan ajuda molt i suma, i esperem que ens acompanyin, que estic segur que sí. O sigui, la penya esport sé que va on te faci falta, i animo també els altres aficionats a que també ens acompanyin. Doncs, Amos Gasca, moltíssimes gràcies per atendre'ns i per obrir-nos també les portes de l'estadi, i ens anirem veient aquesta temporada, que com sempre us anirem fent seguiment per informar també als seguidors de tot el que va passant al llarg de la temporada. Molt bé, gràcies a vosaltres. I nosaltres amb aquesta entrevista ja arribem al final de l'informatiu d'avui.